Hola, per l'Ateneu Arreplegades, el dia de Sant Jordi, que es vol celebrar online, he triat aquest poema de Joan Salvat Papasseit, que crec que té molt a veure, tot i la distància en el temps, amb els temps els moments que estem vivint en aquesta època. Es titula Tot l'enyor de demà. Ara que estic al llit, malalt, estic força content. Demà m'aixecaré, potser, i heus aquí el que m'espera. Unes places lluentes de claror i unes tanques en flors sota el sol, sota la lluna al vespre, i la noia que porta la llet i que té un capet lleuger i du un davantalet, amb unes vores fetes de puntes de coixí i una rialla fresca. I encara aquell bailet que cridarà al diari i qui puja als tramvies i els baixa tot corrent. I el carter que s'hi passa i no em deixa cap lletra m'angoixa perquè no sé el secret de les altres que porta. I també l'aeroplà que em fa aixecar el cap el mateix que em cridés una veu d'un terrat. I les dones del barri, matineres, qui travessen de pressa en direcció al mercat amb sengles cistells grocs i retornen que sobreeixen les cols i a vegades la carn i d'un altre cireres vermelles. I després la droguer que treu la torradora del cafè i comença a rodar la maneta i qui crida les noies i els hi diu «Ja ho té tot?» i les noies somriuen amb un somriure clar, que és el baume que surt de l'esfera que ell volta. I tota la quitxalla del veïnat qui mourà tanta fressa perquè serà dijous i no anirà a l'escola. I els cavalls assenyats i els carreters dormits sota la vela en punxa que dansen al seguit de les roderes. I el vi, que de tants dies no he begut. I el pa, posat a taula. I l'escudella rossa, fumejant. I vosaltres, amics, perquè em vindreu a veure i ens mirarem feliços. Tot això bé m'espera, si m'aixeco demà. Si no em puc aixecar mai més, heus aquí el que m'espera. Vosaltres restareu per veure el bo que és tot, i la vida i la mort.